Aquests dos exemplars són grans duc, unes aus rapinyaires nocturnes. Aquests ho són de gamarús i aquests altres són xots, una au migratòria d'Àfrica. Tots ells estan recuperant el centre de fauna de Torrefarrossa, que té una zona hospitalària on es recuperen clínicament els animals. Es va crear l'any 1980 i és un dels primers centres de recuperació de tot l'estat espanyol. L'objectiu, un cop recuperats els animals, és que tornin al seu hàbitat natural. Aquest centre rep uns 15.000 ingressos anuals d'exemplars, convertint-se en un dels equipaments que en rep més d'Europa. Per exemple, a l'estiu, que és l'època que més animals arriben, estem per sobre dels 400-500 ingressos dia, que t'imagina't, 500 animals per dia, això és una quantitat descomunal. Jo crec que són el centre de l'estat que té més animals i d'Europa jo crec que estaríem entre els 10 primers segur. Una de les tasques més importants és fer el seguiment de l'animal per avaluar el seu estat per tornar-lo al seu hàbitat com més aviat millor. El centre de Torrefarrossa també es caracteritza per la recuperació de les aus rapinyaires. Estem intentant que millori la mobilitat, de fet ja és capaç de volar, hem fet proves de vol i vola i ha recuperat l'extensió de l'ala i ara el que hem de fer és passar-la a una gàbia exterior perquè acabi de fer ella l'exercici a la gàbia. Tenim dues tipus de gàbies exteriors, unes petites i les gàbies de vol de diferents mides. I ara el que fan aquí és que poden d'entrada aclimatar-se a la temperatura exterior i després poden fer vols i recuperar la forma física aquests animals. El centre de fauna salvatge de Torrefarrossa no és obert a la ciutadania com altres equipaments del territori. Ara ha tornat a activar el programa de voluntaris que ajudaran a les tasques que s'hi desenvolupen.